Sento feliç i estic molt content i sóc el més feliç del món. Ets una noia especial, tant com si plores o somrius. Sempre amb tu tot és fenomenal. Tu ets molt tímida i solitària, encara que mai no ho admetràs a ningú. Et podria abraçar, sempre amb tu jo vull estar. Tu també ho vols, no ho pots dissimular. Em sento feliç i estic molt content, faré servir un conjur d'amor. Ets molt preciosa, maca i formosa, vull que m'entreguis el teu cor. Jo t'estimaré, ets el meu amor i sempre totes les cançons et cantaré. Hauríeu d'haver vist els nens de la classe. Tots estaven bojos per la mestra nova de música. Tots menys en Yunosuke, que quedi ben clar. Ell és diferent. Línia directa per parlar d'amor. Casa dels Nakamura, digui'm. Ah, hola, sí, és aquí. Un moment, sisplau. Azuki, és en Yunosuke. En Yunosuke? Quina cara de contenta que fas! Au, per què no calles, Daizu? Sí, digues. Hola, Yunosuke, què fas? Espera un moment, Yunosuke. Me'n vaig a la meva habitació. I per què no pot parlar des d'aquí? Ai, per què m'han de mirar d'aquesta manera? Yunosuke, perdona, què deies? Provant, provant, 1, 2, 1, 2... Ei, Cookie, em sents bé o què? Esclar. És la primera persona a qui truco amb el meu telèfon nou. Tens un telèfon nou? Sí, a la meva habitació, i és un telèfon només per mi sol. Per tu sol? Per mi sol, i ja no he de baixar fins a la sala per trucar. Ho puc fer des de la meva habitació. A mi també m'agradaria tenir-ne un. I per què no el demanes als teus pares? Que te'n comprin un sense fil que es pugui connectar al telèfon central. Sí, esclar, és una idea genial. Així ens podríem trucar en qualsevol moment. Seria la nostra línia directa. És veritat, ho preguntaré als meus pares. Va, sisplau, pare, mare, jo em puc pagar una part. Bé, doncs... Què, puc? Però és que... Deixem-ho per quan vagis a l'institut, filla? Com, a l'institut? Però és que el vull ara, pare. Va, escolta, encara ets molt petita per tenir el teu telèfon, Azuki. Doncs jo vull tenir una tele per mi sol. Tu no t'hi fiquis, Daizu. Va, pare, pots agafar els diners que tinc estalviats. No es poden connectar més terminals al telèfon que tenim. En tot cas, n'hauríem de comprar un de nou, Azuki. Ah, no, llavors sí que no. Si no fa ni 2 anys que el vam comprar. Encara està ben nou i lluent. Daizu, tu calla. La Kaoru i la Jidama tenen els seus telèfons. Per què no puc tenir el meu, jo? I per què el vols, un telèfon per tu sola? Vol parlar en secret amb en Yunosuke, oi que sí? Daizu! Què dius? Però si jo no en tinc cap de telèfon per mi sola. Vaig pensar que així potser canviarien d'opinió. Jo sí que tinc un telèfon per mi sola a la meva habitació, però no em serveix de gaire. En Ken no em truca mai, o sigui que, mira. Potser és que no és prou llest per fer-lo servir. Jidama! Vinga! Mireu, la Yoko! Això és veritat, sí. No pot ser, em sap greu. Però no és massa gran per anar pel carrer amb un telèfon de joguina? Si és un mòbil, Jidama. Va, digue'ns-ho, Makoto. Molt bé, d'acord, ens veurem a casa meva. Sí, a les 5, adeu. Bon dia, Yoko. Hola, Nice. Bon dia. Bon dia, Yunosuke. Ostres, això és un mòbil, oi? Sí, me l'ha deixat el meu pare. Ei, i pots trucar des de qualsevol lloc? El vols provar? Sí, i tant que sí. Hola, bon dia. És el restaurant Coda?
Vull que em portin una ració de fideus especials a... Però què fas? Deixa'm parlar. Hola, Són les pare? 7 hores, 30 minuts i 50 segons. Són les 7 hores, 30 minuts. Què és això? T'he ben enredat, Ken. Ja està bé, Makoto. I has caigut de 4 potes. Ai, senyor. La Yoko, per ser al centre d'atenció, fa el que sigui. Quan anessis a l'institut, això et van dir? Sí, no saps com m'agradaria tenir uns pares com els teus, Yunosuke. No ho sé, potser els teus pares tenen raó, Azuki. Els meus són una mica especials. Ah! Ken, on truques, A informació del temps. Deixa'm escoltar, va. No, jo sóc primer. Ai, Yunosuke, com pots estar tan fascinat pel mòbil de la Yoko? I la nostra línia directa, què? Molt bé. I ara qui vol llegir la part següent? Makoto, ho vols provar? Makoto! Me'ls he descuidat. Ai. No et preguntava pas pels deures, Makoto. Què és això? Sí? S'ha equivocat de número. Ai... Yoko! S'han equivocat de número, senyor Tago. No es poden portar mòbils a l'escola, Yoko! Ja ho sé, però és que la meva àvia està molt malalta i la mare m'ha dit que el portés per si m'havien d'avisar. No ho sabia. I és greu? Sí. Bé, en aquest cas te'l deixo tenir. Però no vull coses d'aquestes a la meva classe. Molt bé. La Yoko no sé com s'ho fa, que sempre se n'acaba sortint, oi? Sí. Ja havia llegit al diari que hi ha nens que van a l'escola amb els seus telèfons mòbils, però a la teva escola també? I jo ni tan sols tinc un telèfon a la meva habitació. Quin mal hi ha a tenir-lo al menjador? Puc fer servir el telèfon, mare? A què truques, fill? És un secret. Un secret? M'agradaria saber què deu tramar a aquesta hora. Hola, em sents? Sóc en Daisu Nakamura. Amb qui deu parlar? I per què crida d'aquesta manera? Què? Un moment, Ai! És per tu, Azuki. Jo trucava a la Yoko, però en Yunosuke ha agafat el telèfon. Què? Que què has fet? Sí, hola. Hola, Cookie. Quina sorpresa, oi? Yunosuke, però on ets? És la Yuri. Sóc al parc, però et parlo des del mòbil de la Yoko. Des del mòbil de la Yoko? Sí, vols sortir a fer un tomb? Però si ets amb la Yoko, Yunosuke. Ei, escolta, Yunosuke. Cookie, escolta. Potser s'ha quedat sense bateria. I tu? Com és que saps el número del mòbil de la Yoko, Daisu? En Ken me l'ha passat per si volia trucar-li. I en Ken també truca a la Yoko? Sí. I en canvi a la Kaoru res. Per què l'ha agafat en Yunosuke el telèfon? I com vols que ho sàpiga jo? Ja ho sé! La Yoko i en Yunosuke deuen estar junts, esclar, és això. Contesta pel mòbil de la Yoko, Què deuen estar fent? Deuen haver sortit a passejar junts. I per què em parla de la nostra línia directa? El número que ha marcat no està disponible en aquest moment. Torni a trucar al cap d'uns minuts, sisplau. I per què no està disponible? On deu ser aquesta? Potser és el lavabo. Hola, nens, què feu? Hola, Gidama. Què, has sortit a comprar? Ei, que això és meu. Oh, vaja, aquest és el número del mòbil de la Yoko? Sí, torna'm-el, va. Ja te'l deus saber de memòria. Ei, t'aviso, torna'm-el. Torna'ns-el! M'ataca! Ai! O sigui que en Ken trucava a la Yoko. Ja ho veus que n'és de dròpol, en Ken. T'hauria de trucar tu en lloc de la Yoko.
No és culpa seva. Suposo que ho fa perquè és divertit jugar amb aquests invents nous. Si jo en tingués un, també em trucaria. Sí, però ens hauríem estalviat totes aquestes bestieses si la Yoko no hagués portat el mòbil a l'escola. Saps què? Li penso donar una bona lliçó. Què penses fer? Demanaré a la meva àvia que em doni un cop de mà. Que la seva àvia farà què? Em sembla que aquesta vegada la Gidama n'ha fet un gra massa. Potser la Yoko necessita que l'escarmentin. Azuki, què et passa? Res, per què? Et noto una mica estrany. Sí, doncs estic bé. Vinga, nens, ara tots alhora, Sí, digui. Què? No, jo sóc la Yoko i vostè? Qui és vostè? Però amb què surt ara? Escolti! Yoko! Escolti! Yoko, que no ho saps que no es poden portar mòbils a l'escola? Sí que ho sé, però és que la meva àvia està molt malalta i... Dóna'm això. Tingui. Quin número és el de casa teva? Què? És mentida, oi? Doncs... Vine a la sala de professors quan acabi la classe. Nena, quin geni que gasta aquesta senyoreta Okamoto. Potser sí que s'ha passat aquesta vegada la Gidama. Espero que la Yoko no s'ho agafi malament si descobreix què ha passat. Escolta, no se'n diuen de mentides els mestres, Yoko. No se'n diuen de mentides els mestres. Està parlant amb el senyor Tago. La senyoreta Okamoto és molt amable, però quan vol també les fum, Quina jugada més bona! Gidama, vas demanar a la teva àvia que li truqués? Esclar, i ho ha fet molt bé. I espero que d'aquesta manera s'hagin acabat totes aquestes bestieses del mòbil. Ei, mireu, la Yoko! Ui, Gidama! No passa res. Ai! Sí, què? Gràcies per fer que em truquessin a mitja classe. Jo no he fet que et truquessin. Escolta, Yoko, ha sigut la meva àvia la que t'ha trucat. Li vaig demanar jo. Ja surts a defensar la teva amigueta com sempre, oi? No la defenso, és la veritat, t'ho juro, Yoko. Ah, sí? O sigui que la teva àvia és un home, Gidama? Un home? Sí, perquè la persona que m'ha trucat era un home. Vas demanar al teu pare que em truqués a mitja classe, oi que sí, Azuki? Què? I per què hauria hagut de fer això jo, Perquè no et va agradar que en Yunosuke fes servir el meu mòbil? Vet-ho aquí. Però, Yoko... L'Azuki no faria mai una cosa així, tu ho saps. Sí, Me les pagaràs, prepara't, sents? Ai. Ei, encara no t'ho hem dit tot. Torna aquí, Yoko! Yoko! Ai, la Yoko, però quina prova en té d'això? Tu saps res d'això, Azuki? No, però el meu pare tenia festa avui i ha dit que es quedaria a casa tot el dia. Però per què hauria de trucar al mòbil de la Yoko? Potser la meva àvia li ha demanat a un altre que ho fes. Sí, deu ser això, Azuki. Espero que sí. Ja sóc aquí! On ets, pare? Som a la terrassa! La mare és a casa dels Osawa. Escolta, pare, no has trucat pas a un telèfon mòbil avui, oi? Sí que hi ha trucat, oi? Com és? He trobat un tros de paper per terra i com que no sabia de qui era el número... Què has trobat? El paper que em va donar en Ken amb el número del mòbil de la Yoko. Ai. Què et passa, Zuki? Com pot ser? Per què has hagut de trucar a aquest número? Doncs és que, bé, com que no tenia res més a fer... No pot ser veritat. Escolta, Zuki, saps què? La meva àvia diu que se n'ha descuidat de trucar. Sempre se'n descuida de fer el que li demanes.
Sempre, no te'n pots refiar mai, quina ràbia. Sí, dama, ja et trucaré després, Escolta, Zuki. Escolta, Zuki, trucaré a la Yoko i li demanaré disculpes. Què et sembla? D'acord, ja li truco jo. Pobre de tu, Daisu! No berenes, Azuki? Ai, què faré ara? Quin embolic! La Yoko no em creurà pas. Potser en Yunosuke em podrà aconsellar. Deu ser a casa, en Yunosuke? Audrey, au, va, seu, tranquil·la. Noi, és que no s'està quieta. Ja saps què es diu dels gossos i dels seus amos. Ai, Yunosuke, ja està bé. Va, prou, Yoko, No vols que et raspalli? que em fas pessigolles. Massa poc. Ja sé que no puc dir a en Yunosuke que deixi de veure la Yoko, però semblen tan feliços quan estan junts. Me les pagaràs, prepara't, sents? Potser és això el que ha volgut dir la Yoko. Azuki! Deixa'm, t'he dit que no vull parlar amb tu, pare. Va, vinga, tens una trucada. Qui em truca? Ha dit de part de la Yoko. La Yoko? Sí, digui. Era el teu pare el que ha agafat el telèfon, oi? Era la mateixa veu que m'ha trucat al mòbil avui. Un moment, Yoko, t'ho puc explicar? No vull sentir cap d'excusa. Si vols jugar brut, jugarem brut. Faré que en Yunosuke et deixi per mi. Em sents? Fins ara no m'hi he volgut ficar gaire, però a partir d'aquest moment ja pots començar a tremolar. Sisplau, escolta'm. Em sembla que demà en Yunosuke i jo tindrem una bona conversa. Adéu! Escolta, Yoko. Per què m'han de passar aquestes coses? L'Azuki encara té el telèfon, però què deu fer? No ho sé pas. Quantes hores fa que el té? Ai, en Yunosuke comunica des de fa més de 2 hores. Segur que parla amb la Yoko. N'estic segura. Hola, bon dia, com estàs? Ei, Uki! Hola. Hola. La Yoko m'ha explicat el que va passar. Mira, jo també penso que no s'han de portar mòbils a l'escola, però demanar al teu pare que li truqui a mitja classe... No, Yunosuke, no és això. No va ser el teu pare qui li va trucar ahir al mòbil? Sí que va ser ell. Li hauries de demanar perdó i aclarir la situació. Ni en Yunosuke em vol escoltar. Però la veritat és que jo estava d'acord amb la Jidama que la Yoko es mereixia un bon escarment. Ei, on és l'Azuki? A la classe no hi era. Potser és al lavabo. Bé, i de què vols parlar ara? Em sap greu que et renyessin per culpa del meu pare. O sigui que admets que tu en tens la culpa? Què? Admets que em volies acusar i avergonyir davant de tota la classe? No puc dir que no. Doncs no ho oblidis, això. Azuki, les teves disculpes no em faran canviar d'opinió. Igualment penso conquistar en Yunosuke. Yoko! Val més que sàpigues que la meva línia directa amb en Yunosuke ja no es pot aturar. Et diria que em sap greu, però no és veritat. Senyoreta Okamoto! Puc anar un altre dia a visitar-la? Oi que tu ets el germanet de... De l'Azuki. Doncs mira, justament volia parlar amb tu ara mateix. Sí? Alegra aquesta cara, Azuki. Has de pensar que si en Yunosuke és dels que es deixen enredar per la Yoko, no val la pena que pateixis per ell. Jidama, es tracta de mirar d'animar l'Azuki. Ei, què us passa? Aneu més a poc que els cargols. Els nens han de ser més mogots. Au, calla, Ken! Per cert, sabeu que és una línia directa? Una línia directa? És que la Yoko li deia en Yunosuke et tornaré a trucar a la nostra línia directa aquest vespre.
Són dos amics íntims que parlen per telèfon. Ah, i ja està? No hi ha res més? Vaja, quina bestiesa. Azuki, espera! És que no pots tenir la boca tancada? I què ha dit ara, si es pot saber? La Yoko deu estar trucant en Yunosuke ara mateix. Yunosuke! Saps què, Cookie? Avui, després de classe, he parlat amb la senyoreta Okamoto. En Daizu li ha explicat que el teu pare va trucar al mòbil de la Yoko, però sense que tu li haguessis dit res. En Daizu? Em sap greu, em vaig equivocar creient tot el que em deia la Yoko, però per què no m'ho vas explicar tu mateixa? No ho sé, suposo que perquè em sentia culpable perquè creia que s'ho mereixia. I em penso que també tenia una mica d'enveja, perquè tenia un mòbil. Què? Enveja? De debò? Sí, enveja. Per què t'estranya? Semblava que t'agradava molt el seu mòbil a tu. Suposo que tens raó. Quan la Yoko me'l va deixar, em va fer molta il·lusió, perquè vaig pensar, així podràs trucar a la Cookie des de qualsevol lloc. Què? I per això volies un mòbil? Sí. No n'aprendré mai. En Yunosuke pensa en mi. Que en soc de ruca. No m'he d'amoïnar quan el vegi amb la Yoko. Ei, Cookie, escolta, vols veure el meu mòbil nou? Els teus pares te n'han comprat un? Ja veuràs. Va. Ai! Mira! Però si no és cap mòbil. Puc sortir de casa si no m'allunyo gaire. Sí? Sí, parlaré des d'aquí. Contesta tu. Jo? Per què? Au, va! Sí, hola, digui. Azuki? Ai, Yoko! Què fas en aquest telèfon? Jo... Hola, Yoko. És que la Cookie i jo hem sortit a fer un tom i portem el meu mòbil especial, saps? Hi ha una lluna preciosa i fa una nit una mica emboirada, però molt romàntica. M'agradaria veure quina cara fa la Yoko ara mateix. Em fa una mica de pena, però en aquest moment només hi ha una cosa important per mi en aquest món, que en Yunosuke m'estima de debò. Gràcies, Yunosuke. En Yunosuke m'ha donat un paper amb un número escrit. És el número directe del telèfon de la seva habitació. I només el tinc jo. Serà la nostra línia directa de l'amor.大豆がはしかにかかっちゃったの。別に大したことはないんだけど、大豆ったらもう死ぬもう死ぬって大変なの。ゆうのすけくんもかかっちゃったの？次回あずきちゃん。熱いよ、夢の中のはしか。どうしよう、私が映しちゃったのかな。